Hola, em dic Noa. La meva mare ha triat aquest nom perquè és curt, maco i màgic. Hola, em dic Jan i el meu pare ha triat el meu nom perquè significa Joan. I a la meva família hi ha molts Joans, com per exemple el meu avi que es diu Juan i a més és curt i bonic. Hola, em dic Eric i el meu pare i la meva mare van triar el meu nom perquè significa únic i poderós. Hola, em dic Clàudia. La meva mare ha triat aquest nom perquè era d'un emperador romà i va pensar que arribaré molt lluny a la vida. Hola, em dic Álvaro. El meu pare ha triat aquest nom perquè és alegre i feliç. Hola, em dic Isaac. El meu pare i la meva mare van triar aquest nom perquè està lligat a la història del rei Salomó. Hola, em dic Bàrbara. El meu pare i la meva mare han triat aquest nom perquè volien un nom que es pronuncia bé en català, en francès, en anglès i en castellà i significa l'estrangera. I com he nascut a Panamà, em va bé aquest nom i és un nom amb potència i caràcter. Hola, em dic Lluc. El meu pare ha triat aquest nom perquè és bonic i curt. Hola, em dic Chloe. El meu pare i la meva mare han triat aquest nom perquè les agradava a tots dos. I Ariadna I Ariadna és el nom d'una deessa grega. és un nom d'una deessa griega. Hola, em dic Gavi. El meu nom és teu pare i mare i Perquè és un nom antic aquest nom aquí, i un nom d'un àngel. el nom d'un àngel. Hola, em dic Arnau. El meu pare i la meva mare han triat el meu nom perquè és en caràcter i està lligat a la història del país i significa àliga forta. Hola, em dic Hugo. El meu pare i la meva mare han triat aquest nom perquè el meu avi es diu Hugo. Hola, em dic Maire. M'ha triat el meu nom la mama i és perquè li agradava molt, perquè és un nom basc. Hola, és mi mare. La meva germana Juana ha triat el meu nom perquè l'agradava molt. És un nom sentit i dolç. Hola, em dic Lucas. El meu pare i la meva mare han triat el meu nom perquè els agradava molt. Hola, em dic Matías. I la meva mama ha triat aquest nom perquè vas tenir un somni. I significa regal. O benedicció de Déu. Hola, em dic Laura. El meu papa ha triat aquest nom perquè és d'una cançó de Lluís Llach. Es diu Laura. Hola, em dic Ede. He triat el honor a mama. Perquè significa Perquè significa bonic i preciós. bonic i preciós. Hola, em dic Ian. La meva mare i el meu pare han triat aquest nom
Perquè volien un nom de 3 lletres com la meva germana Noa.